Hola a tots, jo sóc la Jan I jo sóc la Maria. i estàs escoltant No sóc un serial killer. Has anat al bosc últimament? No, jo sí. Vale, vinga, ja està. Sóc una patata, sóc la pitjor podcastera del Jo és que món. normalment te donaria l'energia, però és que avui la tinc tan al límit que no et puc ajudar. Oh, sí que tenim una cosa de la que parlar. L'altre dia vam anar a una conferència sobre serial killers. Perdó, és que encara estic en xoc perquè També. l'havia borrat de la meva ment, aquesta anècdota de lo inútil que va ser la conferència, que nosaltres sabíem més de serial killers i de Dahmer. Era com anar a Google i mirar la definició de serial killer, bàsicament. No hi havia res d'anàlisis i teníem a darrere un senyor. Estàvem veient l'entrevista de Jeffrey Dahmer i el tio darrere nostre dient yo lo mato. Definició de serial killers, de patologies a tal, tot el que anava comentant el tio de darrere i jo mentalment feia check. En fi, continuem amb el Dahmer. Yes. Farem una mica de recopilació, ¿vale? Yes. Perquè hi ha coses que no ens en recordarem i començarem per la segona víctima, però passarem per sobre. Durant els 9 anys previs a l'assassinat de Steve Tuomi, aquesta és la segona víctima, existeixen teories sobre ell. Tothom es pregunta què fa que una persona amb un impuls necrofílic tan bèstia com el seu pogués passar anys sense fer mal a ningú. Podem preure-li la paraula a la mare, que segons el doctor Hickey li va confessar que el seu fill li havia explicat que desenterrava cossos de joves recentment morts al cementiri per tenir-hi relacions. O li podem fer cas al propi Dahmer i creure que, com ell explicava, simplement no va tenir l'ocasió de fer el que ell volia. Potser ens agradaria pensar que un noi tímid i estrany al que havien abandonat als 17 anys va passar anys buscant maneres de cobrir les seves terribles necessitats sense fer mal a ningú. Però si va ser així, no ho va aconseguir. Perquè l'any 1988, després de la mort, segons ell, accidental de la seva última víctima a l'Hotel Ambassador, va començar els anys de matança que li van guanyar el nom del carnisser de Milwaukee. Havent passat 2 anys a l'atur i vivint dels diners que li donava la seva àvia, va aconseguir al final una feina, de nit, a una fàbrica de xocolata. O sigui que és possible que per aquells anys la gent mengés xocolata fabricada per un assassí en sèrie. Treballant de nit a la fàbrica ho tenia superfàcil per aconseguir pastilles per dormir, òbviament. Només havia d'anar al metge i explicar que li estava costant molt adaptar-se a l'horari. Els primers anys es va dedicar a drogar homes i aprofitar-se d'ells en banys gais i en clubs. Els hi servia una copa amb droga per deixar-los inconscients i ja tenia control total. Hòstia. En adonar-se als propietaris dels clubs i dels banys que aquest era el seu comportament habitual, van decidir prohibir-li l'entrada. Menys mal. Llavors es va haver d'allunyar d'aquests ambients, perquè ja el coneixia tothom i ja sabien de què anava, i ja no li permetien fer això, no? Va començar a anar a hotels de la zona, que no el coneixien. Com vam explicar al capítol anterior, una nit del 1987, Steve Tuomi va tenir la desgràcia de creuar-se amb ell. Van acabar a l'Hotel Ambassador, però aquella nit no es va limitar a drogar-lo. Segons la versió de l'assassí, de Dahmer, el dia següent es va despertar al costat del cos sense vida de Steve Tuomi. Tenia diverses costelles trencades i li sortia sang de la boca, tot de blaus negres i vermells per tot arreu. El devia d'haver matat en algun moment de la nit, però no se'n recordava. Vaja. No sabia ni com ni quan, i tot indicava que li havia tret la vida a cops de puny. Mira, hi ha persones que quan dormen comencen a fer voltes. Bueno, es que yo doy patadas por la noche y yo mato gente. Que fort, sí. El més segur, el que jo m'imagino, és que Tuomi decidís dir-li en algun moment Jeffrey, me'n vaig, me n'he d'anar, i que el Jeffrey estigués molt borratxo i va perdre el control. Després d'aquesta mort accidental, entre cometes, Dahmer va anar a una botiga que hi havia a prop de l'hotel i va comprar una maleta molt gran. No sé on meter el cadàver, la meto en una maleta. El va ficar dintre i va demanar un taxi. El taxista, que el va ajudar a carregar i descarregar la maleta, li va preguntar innocentment què portava la maleta. Jo me l'imagino en plan, un mort. La realitat és que Dahmer no acabava d'entendre què havia passat i només volia arribar a casa a l'àvia i desfer-se del cadàver i no va parlar en tot el trajecte. Estava disposat a desmembrar el cos al soterrani,
un intermig entre el que havia fet amb la primera víctima i el que faria després amb la resta de víctimes que seguirien. Una setmana més tard, va separar les extremitats i el cap del tors. Va descarnar els ossos i els va triturar i ho va anar a tirar tot en bosses de plàstic, excepte el cap. Hosti, el tufo que devia fer una setmana allò. Tenia la intenció de quedar-se al cap d'alguna manera, però no sabia ben bé com. El va guardar en una manta fins que va veure l'oportunitat de bullir-lo en Soilex. No sé què és el Soilex, ho sento, no he fet research, però jo em suposo que és una acetona molt forta o alguna mena de guarràs. Per treure el crani. Clar, no volia la carn, volia el crani, però si no allò apastava. No va durar-li gaire perquè el procés d'extracció que va fer servir era molt agressiu amb els ossos i se li va desfer. Tot i així, durant un temps el va mantenir en una capsa de fusta que seria el seu relicari. Durant els anys que va viure a casa l'àvia, va matar un total de 4 persones i l'àvia sense adonar-se de res. 3 d'elles dins de la mateixa casa. Les convidava amb qualsevol excusa, interès sexual, els prometia pagar uns diners per fer unes fotos, els drogava i un cop sedats inconscient els estrangulava. Aquests 3 assassinats van ser 2 al 88 i 1 al 89. Les víctimes es deien James Doxtator, de 14 anys, Richard Guerrero, de 25, i Anthony Sears, de 26 anys. L'últim en va conservar el crani fins al final. Finalment, la seva àvia li va demanar que marxés de casa. Era d'esperar, pobra senyora. Menys mal. En una de les entrevistes concedides per ell i el seu pare, explica que la senyora estava molt preocupada perquè Jeffrey estava fent coses molt rares. Li va parlar d'una capsa on es guardava, vés a saber què. Ni l'àvia ni el pare es van adonar absolutament de res, i en comprovar que anar a viure amb l'àvia no curava l'alcoholisme del seu fill, el pare el va treure d'allà. Va marxar de casa de l'àvia i es va mudar a un apartament propi. Però no va durar gaire. Per què? Perquè dins del següent any de viure sol va ser portat a la presó per drogar i violar a un home. Aquest home es deia, atenció perquè el cognom, Somsak Sinthas... Pide vocal. Somsak Sinthasomphon. Va aconseguir escapar i li va costar un any de presó en Dahmer. O sigui que ja estava clitxat. Va ser deixat en llibertat amb 5 anys de condicional per bon comportament. I sortint de la presó, òbviament va anar a recollir les seves coses a casa de l'àvia, also known as els caps, bàsicament, es va traslladar al seu apartament, a l'apartament número 213 del bloc de pisos 925 de North Street, Milwaukee, el que seria l'apartament on cometria els altres 12 assassinats. Fins que el van arrestar el 1991, no va canviar de modus operandi, exceptuant l'Ernest Miller, assassinat el 1990, que va morir de xoc i de sagnat per un tall a l'artèria caròtida, aquí al coll. Totes les víctimes van ser assassinades de la mateixa manera o molt similar. Els drogava, violava els cadàvers i els trossejava de manera que podia treure fotos dels cossos. I així se'n quedava un tros. I guardava parts del cos de record o bé per menjar-se-les, perquè no marxessin mai. En el transcurs d'aquests últims anys hi va haver 3 successos que van marcar la història que després s'explicaria d'ell. Primer, en matar la seva tercera víctima, l'Ernest Miller, tallant-li la vena caròtida, no li va agradar l'experiència. Deia que embrutava molt. Clar. I això fa palès que una de les seves grans preocupacions era com matar-los, perquè volia matar-los de manera ràpida i estalviar-se l'assassinat, perquè, irònicament, no li agradava matar. I netejar. Ni netejar. Li agradava tenir els cossos, però no matar-los. Jeffrey Dahmer no gaudia de l'assassinat, volia el cos de la persona i cosificava les seves víctimes fins al punt de voler posseir-les com a objectes, perquè no marxessin mai. Segon, el seu modus operandi va anar escalant, encaminant-se a complir el seu màxim desig, que era tenir una mena d'esclau sexual zombi. Volia un zombi que es quedés amb ell sempre i no haver-se de desfer del cos. Les seves víctimes van anar patint coses molt pitjors que la mort. Va adquirir la idea que punxant-los amb àcid hidroclorhídric o aigua bullint al lòbul prefrontal podria aconseguir que es transformessin en zombis. D'aquesta manera, tindria una mena de zombi jove que li serviria d'objecte pels seus impulsos i necessitats i no hauria de matar més, però aquesta tècnica no li va donar resultat
i la matança es va anar accelerant. Clar, tio. A partir del 1991 matava una persona per setmana. Dios, quina És estrès. molta gent, eh? Ui, quina mandra. A mi em fa mandra netejar la casa un cop a la setmana, imagina, hosti. L'últim succés que va marcar la història del carnisser de Milwaukee abans que el detenguessin va ser l'anècdota del senyor Conerak Simthasomphone. Conerak era germà de la víctima que li havia costat un any de presó. Te'n recordes? Sí. Aquest sí que el va matar. Però va deixar en evidència les forces policials de Milwaukee. Conerak va ser trobat per les veïnes de Dahmer al carrer, despullat i bossejant coses incomprensibles. Era clarament un nen, tenia 14 anys. I en Jeffrey, pensant que l'havia deixat estabornit havent-li fet la lobotomia, Clar. havia sortit a buscar beguda. Ah! Oportunitat que la víctima va aprofitar per sortir de l'apartament. En trucar a la policia, la veïna i la filla van atendre el noi i el van tapar, segures de que passava alguna cosa rara, perquè allò era un nen. Hem de pensar que també havien d'aguantar les males olors de casa d'en Jeffrey i el fet de que sortís un nen despullat i dient coses incoherents era molt sospitós. Red flag. Quan la policia va arribar, els dos agents van parlar amb l'únic home blanc de l'edifici, Jeffrey Dahmer, que els hi va dir que no era un nen, home, que era el seu nòvio, que tenia 19 anys i que anava borratxo perquè s'havien barallat. Òbviament, una barreja entre homofòbia i racisme de l'època van fer que els dos agents de policia, tot i sentir la pudor que venia de l'habitació, passessin d'ell i el tornessin a casa de l'assassí. Piso de soltero gay. Yes. Uf. Van donar el cas per tancat. No es van ni assegurar de l'edat del nen ni de les credencials de Dahmer. En corroborar-se que una de les víctimes era Conerak, la família va interposar una demanda a la policia, perquè els dos policies van ser negligents, no van demanar el carnet, Clar. ni les credencials a Dahmer. Haguessin vist de seguida que estava fitxat per delictes sexuals. Tot i així, els van despedir, però tot i així, uns anys després, van ser readmesos i van acabar la carrera policial en pau. Per suposat. El 22 de juliol de 1991, Tracy Edwards, el que seria l'última víctima de Dahmer, va accedir a anar-se'n amb ell a casa amb la promesa de $100 per deixar-se fer unes fotos. En arribar a l'apartament, de seguida, va veure que alguna cosa no anava bé. Dahmer li va explicar que el peix de colors que tenia havia mort i que per això l'apartament feia tanta pudor. Clar que sí. Però no s'ho va creure, òbviament. I va voler marxar. Ja sabem que Dahmer no deixaria que això passés. No marxaràs. I li va posar unes manilles i el va obligar a veure l'Exorcista 3 amb ell. Mentre podia veure des del llit un cubell hermètic de 220 litres de plàstic i tot de capses d'àcid per tot arreu. Mira. Tracy Edwards va tenir un cop de sort i va aconseguir deixar estabornit a Dahmer i va marxar amb les manilles posades. Toma. El destí va voler que un dels policies que havien deixat Conerak a mans del caníbal fos un dels que es trobés a Edwards corrent amb les manilles. Immediatament van anar a l'apartament i li van preguntar si tenia les claus de les manilles per intentar entrar dins. I investigant una mica ja es van adonar que alguna cosa no anava bé i van trobar les polaroids amb tots els cossos desmembrats fotografiats. Dios. Dahmer donava el testimoni de que aquell havia estat el moment en el que s'havia adonat que havia fet coses malament. Fins a llavors simplement va anar fent, sense ser conscient del que feia. Va defensar que fins a aquell moment estava segur que no l'agafarien i que això li donava una llibertat que li havia animat a incrementar la freqüència dels assassinats. Però clar, és que és una a la setmana ja. Sí. Va ser detingut i en aquell moment va decidir que no podia fer res més que confessar. Bien. El judici va començar el dia 30 de gener de 1992. La defensa va demanar que es declarés innocent per insanity, és a dir, al·legaven que es tractava d'una persona trastornada i que no sabia el que feia. Clar, hombre, és que... No es va poder amagar que era una persona molt articulada i tot i que un cop a la presó els pèrits i avaluadors psiquiàtrics argumentaven que ell no havia d'estar a presó, sinó en un centre específic de malalts mentals, no es va considerar aquesta possibilitat en la condemna i va ser sentenciat a cadena perpètua, o, el que és el mateix, un total de 957 anys de presó. Perpètua, bastant, per 15 assassinats. Hi ha un parell de punts molt xocants del judici. Les famílies de les víctimes que ho van desitjar van poder encarar-se a Dahmer i veure-li la cara. Entre elles, la mare de Curtis Lowther i la germana d'Errol Lindsay. Van ser testimonis de pèrdua especialment durs.
van voler parlar amb ell i dirigir-se a ell. Que ell no va portar les ulleres perquè no volia veure'ls la cara. Aquesta última, la Rita Isabel Lindsay, va fer un discurs improvisat i apassionat sobre què era perdre el control. Perquè la defensa, si ho recordem, havia argumentat que ell no tenia control sobre el que feia. Argumentava que el que Dahmer havia fet no ho havia fet per perdre el control, que el que li estava passant a ella ara, tot aquell odi que tenia cap a ell, sí era perdre el control. Al maig del mateix any va ser extraditat a Ohio, on va ser condemnat per la mort de la seva primera víctima, Stephen Hicks, irònicament. Jeffrey Dahmer no va complir la cadena perpètua ni va morir de vell a la presó. El 24 de novembre de 1994, Christopher Scarver, un altre presoner, el va matar a cops en el gimnàs de la presó. Irònicament, amb una barra de fer peses, com ell havia matat a la seva primera víctima. Diuen que ho va fer per venjança de les víctimes negres a les que havia matat i que sempre duia a sobre una llista amb els noms de les víctimes de Dahmer. Scarver li va preguntar si ell havia matat aquelles persones i li va ensenyar la llista. Quan Dahmer ho va admetre, va agafar la barra de peses i li va donar cops al cap fins a estabornir-lo. Va morir de camí a l'hospital i no es va defensar en cap moment. No és d'estranyar. De fet, havia dit en diverses ocasions: la meva vida ha estat patètica, només espero acabar-la aviat. I fins aquí Jeffrey Dahmer. Bueno, per cert, has vist la sèrie? L'has acabat? No. La del Dahmer? No l'he acabat. Vale. No l'he pogut acabar, és que és too much, Clar, és que ara ja que te saps ja l'espoiler final, No, dius, no, al no, igual... és que no... O sigui, és veritat que estan molt ben treballats els personatges i està molt bé i tal, però has de voler veure-ho, perquè és molt heavy. Sabent-ho, és molt heavy. Jo quasi me la poso a veure l'altre dia, dic, vaig a mirar un moment el tràiler. Vaig veure el Dahmer agafant el cap tallat d'una persona i jo, adeu. Vaig a mirar... És que m'agrada la part del true crime de l'storytelling i tal, però no del gore. Màxim de gore, American Horror History, però ja me sembla com la línia, saps? Però perquè saps que és mentida. O sigui, saps que són vampirs o són zombis, però no... Sí, exacte. Ja. Tinc una notícia per despejar una mica l'ambient. Per favor, sí. El dilluns passat, a Surrey, va haver-hi un... Sempre són animals, per mi. Espera, acaba la frase. Vale. El dilluns passat a Surrey, un cisne blanc es va posar a les vies del tren i va parar tot el trànsit durant 3 hores. L'he vist, sí. Sí, m'encanta el petit cisne. M'encanta que el respectin, a més. És que, o sigui, avui en dia em sembla que aquí a Espanya se'ls carregarien. Hombre, un cisne és molt gran, Ja, bueno, però... Hombre, Jeffrey Dahmer te diria, no, que me taca el cotxe. El únic que era... No, hombre, un cisne a mi em sembla... m'intimida. Em fa molta gràcia perquè surt la foto del tio que el va retirar i el va posar en una bosseta i se'l va endur com si fos una maleteta, el pobre cisne, en plan, bueno, me lo llevo al lago tan tranquil·lament. Sí. M'encanta. Supermono, l'hem de rescatar, tothom arriba tard a la feina, però rescatem el cisne, sisplau. Tu has vist mai un cisne la mala hòstia que tenen? Sí, tenen molt mala llet. I los gansos també, els gansos tenen molt mala hòstia. Els gansos són les Karens del reine flotante. Bueno, anem a tirar cartes per a ventilar. Aviam la imaginació com va. Vale, han sortit el sol i una copa, no? Yes, a les de copes. En les de copes. I què interpretes? Interpreto que el dia de la Constitució és per descansar, no per anar de copes fins a la matinada. Fantàstic. Sí, perquè potser tan borratxes, algú et posa algú a la beguda i paf, te fan un Dahmer. Ala. Ja està. Cuidado. Molt de compte. No matis a ningú i no siguis menjat. Ningú.